Ahir, aproximadament a les 11 del matí, es va practicar una detenció, en aquest cas a Ciutat Vella, d'una persona que era un presumpte autor d'un furt. En el moment immediat després d'aquesta detenció, estem parlant d'una persona adulta de 33 anys de nacionalitat espanyola, en el moment ja de la detenció, que es va fer amb tota normalitat, va manifestar la voluntat, la necessitat de ser atès pels serveis mèdics, de manera que els mateixos Mossos d'Esquadra el van acompanyar per a camps per tal que fos atès, i un cop va ser atès i revisat, després de la detenció va ingressar amb tota normalitat a l'àrea de custòdia de detinguts, en aquest cas de la comissaria de les Corts. Tot va transcórrer amb absoluta normalitat i més o menys pels volts de les 8 del vespre, ja en presència, havia cridat l'advocada, en aquest cas d'ofici, per prendre-li declaració. Van ser els mateixos Mossos de la comissaria de les Corts que van apreciar que les seves constants vitals estaven baixes, raó per la qual ja es va optar per no prendre declaració perquè no semblava prudent de fer-ho, sí per avisar el SEM. El SEM, evidentment, es va personar i al veure l'estat en què es trobava aquesta persona va ser ingressat novament, en aquest cas, a l'Hospital Clínic. Després de la revisió pertinent, aquesta persona va ser retornada, va ser donada d'alta a l'Hospital Clínic i va ser retornada a la comissaria de les Corts, de manera que pels vols aproximadament de les 12, gairebé de la 1 de la nit, va ingressar pel seu propi peu en la garjola de la comissaria de les Corts. I ha estat aquest dematí, aproximadament a les 7 del matí, a les 6:59, si no vaig errat, que quan un dels Mossos li anava a lliurar la medicació que s'havia prescrit per part de l'Hospital Clínic, ha trobat que aquesta persona ja no tenia constants vitals, s'ha avisat evidentment al SEM i s'ha comprovat que aquesta persona havia mort. A partir d'aquí s'ha fet allò que s'escau en aquests casos, que és per un costat avisar el jutjat de guàrdia, que s'ha presentat una estona després amb tota la comitiva judicial, i obrir una informació reservada per part de la Direcció General de la Policia. Entenem que aquest és un cas excepcional. Entenem també que la mort d'aquesta persona, que s'ha esdevingut a dintre de la garjola de la comissaria de les Corts, és un fet evidentment excepcional, però que res té a veure amb tot el que ha estat el seu procés de detenció, ni res té a veure amb el que ha estat el seu procés de custòdia. Però en qualsevol cas, en tant que no és un fet habitual que mori una persona en una garjola, que hagi estat trobat morta, en aquest cas, a dintre de la garjola, hem fet això, el que s'escau, posar-ho en coneixement de l'autoritat judicial, i a partir d'aquí s'han obert les diligències pertinents i obrir aquesta investigació reservada per part del propi departament, de la pròpia Direcció General de la Policia. I això és el que els volíem posar en comunicació a tots vostès, i que amb la informació de la que es disposa en aquest moment per part de la Direcció General del Departament, en aquest cas d'Interior, insisteixo que aquesta mort no tindria res a veure amb el que ha estat ni tan sols la detenció d'aquesta persona ni el que ha estat el procés de custòdia. Però en qualsevol cas això ja ho anirem escatint, hi ha la investigació judicial oberta i sí que ho volíem posar en coneixement a través de tots vostès de l'opinió pública. De què ha mort? Doncs això ja ho dirà l'autòpsia quan es faci. Nosaltres el que sí que hem fet és aquest dematí, precisament el mosso quan anava a donar-li la medicina que li haguessin prescrit a les 7 del matí, ha vist que no es despertava i ha apreciat que probablement estava malament, i s'ha comprovat que malauradament aquesta persona havia mort en aquestes dependències policials. Insisteixo, la mort d'una persona en dependències policials és un fet excepcional, però vull subratllar la informació que tenim fins ara, que evidentment no és tota, podem, això sí, confirmar amb certesa que aquesta mort no té absolutament res a veure ni amb tot el que ha estat el procés de detenció d'aquesta persona ni amb la custòdia del mateix. Quins indicis tenen? Sí, hem obert una informació reservada com pertoca en un cas excepcional com és aquest. Sí, les càmeres les hem comprovat i han funcionat amb tota normalitat i perfecció. Els indicis que els porten a afirmar que no té res a veure amb l'actuació policial, quines serien? Home, el primer, que aquesta persona hi va entrar amb tota normalitat i pel propi peu, després de ser donat d'alta a l'Hospital Clínic, evidentment, i el segon, que ha estat en el moment que aquest dematí un responsable del cos de Mossos d'Esquadra li anava a subministrar, a lliurar la medicació que li havia estat prescrita precisament el dia d'ahir. Per tant, això voldríem nítidament, amb aquesta informació que tenim, separar i apartar qualsevol ombra, en el benentès que hi ha, per raons òbvies, una investigació judicial en curs. I saben per què va demanar ser atès en un CAP abans d'ingressar a
calabós? Doncs no, ell va manifestar la voluntat, la necessitat de ser atès, i en el moment de la detenció, fixin-se que abans de ser portat a les garjoles de la comissaria va ser portat al centre mèdic. Per tant, el primer ingrés va ser a petició pròpia i el segon ingrés va ser a proposta, per així dir-ho, del SEM, perquè al veure que tenia les constants vitals baixes, el que van fer el cos de Mossos d'Esquadra, els responsables de la comissaria de les Corts, és avisar el SEM, i aquests van creure oportú traslladar-lo, en aquest cas, a l'Hospital Clínic. Durant la nit va cridar en algun moment? No hi ha absoluta normalitat durant la nit, i el que ha passat és que, malauradament, i això ho lamentem, s'ha trobat aquesta persona ja morta a les 7 del matí. Aquesta és tota la informació que tenim fins a dia d'avui. Ens semblava oportú que posar-la en coneixement de l'opinió pública, no ben entès que hi ha una investigació judicial en curs, que hi ha una informació, en aquest cas, reservada per part del propi Departament d'Interior, i creiem que havien de ser coneixedors d'aquesta informació, que si la donem en aquesta hora, per aquesta circumstància, que jo em trobava fora de la ciutat de Barcelona, i el que volíem era, d'alguna manera, traslladar-ho.